parlem de les dones actual que ara i avui escriuen, no? També entre els millors llibres de l'any, no? Jo aquest any he participat a la llista dels millors llibres del 2017 de Babelia, del País. Ahir mateix he enviat també els meus títols per la llista de l'Ara i són llistes on acostumen a sortir homes. Ha sortit la del País, ha sortit la de La Vanguardia, la majoria són homes. I la majoria són els homes de sempre, Javier Marías i companyia, no? Que tenen ocupat l'espai, no? I no entra ningú més, no? Òbviament no els he votat jo, no? Però hi ha molts crítics que encara els voten. Entre altres coses, perquè si us fixeu en la llista del jurat, hi ha molt poques dones fent de jurat d'aquests premis. Jo mateixa fa 25 anys que col·laboro a La Vanguardia i mai m'han demanat que participi a aquesta llista, per exemple. En conseqüència, a lo millor de 30 crítics que col·laboren, hi ha 4 dones. La proporció fa que surtin també molt poques dones a la llista dels millors llibres. Conseqüència, ens trobem amb aquest segle XX, que com deia Lipovetsky, ha revolucionat més que cap altre el destí de les dones i la seva identitat. I ens trobem en que estem ja al segle XXI, que és el segle on aquesta veu de les dones, que ja està musculada, que ja està fortificada, que ja té pulmons suficients perquè se l'escolti, toca que sigui escoltada plenament, no? Poso un exemple i per acabar, perquè veieu com s'està escoltant la veu de les dones, inclús els escriptors d'avui que considerem homes moderns, no? Estan fent coses com aquesta. Un llibre molt maco, molt interessant, molt intel·ligent, molt de tot, que ho recomano i que sí que he posat a la meva llista dels millors llibres de l'any, que és el darrer llibre publicat aquí d'assaig de la Siri Husband, que també és la dona de Paul Auster, però aquí no és rellevant dir-ho, no compta, diguem-ne, aquesta dada, si fos al revés segurament seria diferent. Doncs resulta que aquesta dona explica que una vegada va presentar davant d'un gran auditori aquest escriptor que s'ha fet tan famós, que és el Karl Ove Nusgaard, no? Que és aquest senyor tan alt de les barbes que explica la seva pròpia història, no? A un llibre que es diu La meva lluita, que va tenir entregues, i ell explica des de que era nen, no? La seva vida difícil, que jo confesso encara no l'he llegit perquè no sé què passa, però no m'interessa prou, què li farem, no? Doncs ella explica clarament què va passar. Quan ella li pregunta a aquest senyor, vostè el seu llibre La meva lluita, com és que menciona tan poques dones? No té referències culturals? Sembla ser que hi havia un volum on només citava a la Júlia Cristeva, no? Doncs resulta que ell li contesta, no tinc referències de dones, perquè les dones no són competència per mi. És a dir, no entra en el seu univers literari pensar que les dones puguin ser ni influència ni competència, no? De fet, tenir la competència és bo perquè pots llegir el teu enemic per veure què està fent, no? Quin tipus de novel·la està fent o quin tipus de poesia està fent, no? En conseqüència, hi ha molts homes que encara es pensen que estan jugant ells en una lliga i nosaltres en una altra, no? Jo des d'aquí vull dir-los que nosaltres som plenament conscients que la nostra lliga és la mateixa que la seva i que estem disposades a guanyar la partida de com a mínim tenir aquest 51 que deia la Marga o 52% que ens correspon, no? I bé, jo deixaria aquí amb aquesta cita, diguem, de la Siri Husband, amb aquest llibre que es diu Les dones que miren els homes que... Les dones que miren els homes que miren les dones. Exacte. Que és un títol meravellós, no? I aquesta cita, aquesta història que ella explica del senyor aquest Nausgaard, que té aquest nom tan difícil, doncs crec que és tan exemplificadora com al principi la cita que he llegit de Ferlosio, no? O sigui, és un moment en els quals constatem que no és una invenció la nostra dificultat per accedir a la literatura, sinó que realment ens ho han posat molt difícil i encara ens ho posa molt difícil. La realitat és que batallarem, que estem en un moment de feminisme global, també ho explicava la Marga, que ara ja no hi ha manera de callar-nos perquè realment estem totes sintonitzades i tots els homes aliats estan sintonitzats amb nosaltres i la batalla jo crec que està mig guanyada, però bé, encara queda una miqueta. Moltes gràcies.